m'està passant la vida fent petar les tisores, xerrant i ensabonant. I en realitat, què en trec de la vida? I un cop mor és com si mai no hagués existit. Si tingués temps de dur una bona vida, seria una persona del tot diferent. Això va ser una proposta del Xavi. El Xavi va dir, jo he pensat que podríem fer el que podríem muntar Momo. I aleshores em va dir, tu què, com ho veus? I jo vaig dir, doncs em sembla una idea estupenda. El primer pas va ser el repartiment. Un repartiment que ja dins de l'adaptació està plantejat en algunes escenes, estan plantejades perquè les facin més personatges que en l'original, o bé, hi ha personatges que els fan diferents nens, no? Comencem? Som-hi? És una proposta en què participaran tant pares com fills com l'escola, o sigui, amb un intercanvi, i tenint en compte, diguem, les professions de tota la gent que forma part per poder aportar des de qualsevol camp amb el projecte. El meu pare es va involucrar al projecte de Momo des del primer moment i ell feia d'actor i també s'ocupava del blog. I per circumstàncies laborals va haver de marxar a treballar fora i no va poder sortir, però va continuar ocupant-se del blog. I el blog ha sigut una eina molt important perquè des d'allà la gent podia comunicar-se, podia agafar informació quan eren els assajos i sí, ha sigut molt maco. Aleshores, fer una escena amb la Rita, doncs trobava que era molt maco. I igualment, per gent que no són actors ni actrius, penso que sortir a un escenari amb el teu fill doncs, que també té la seva gràcia. En un moment que, clar, ja surten de l'escola, que ja es van fent grans i que d'aquí res ja no els podran veure ni en pintura, no? Professor Einstein, què li sembla això? Seiem cadascú amb una cadira. Sí, capità. Ja! Sí, capità! Som uns mariners valents! El tema, diguem, de l'apropament al que és el teatre, no? El fet teatral, no? D'ensumar el teatre, estar en un teatre, no? I passar a un altre plànol, no? Passar, diguem, pels nens o les nenes, passar, diguem, del plànol del joc dramàtic, on no hi ha consciència, diguem, d'aquests codis que hem parlat abans, a ja treballar, veure-ho d'una altra manera, no? Llavors, el món canviarà. Ja ningú no podrà robar el temps als homes. Sí, atenció, va, ens posem en situació. Faci'm el favor de tancar la boca mentre parlo amb la Momo. Hola. Després també hi ha un gran treball que ha fet la Mercè, que és recollir tota la informació del vestuari, què és el que té cadascú, què em deixarà aquell, i tot el que és l'aspecte de Trenzo, que és i d'organització de la gent a dins de caixes, no? Entre caixes, on surt un o l'altre, que aquí també hi ha està molt ordenat, i bueno, el repte és aquest, no? Som uns 68 actors, amb a part molt material, perquè hem d'entrar sofàs, cadires, pissarres grosses, una porta, i tot això fa que en els passillos aquells que tampoc no hi ha gaire lloc, que ningú s'imagina com pot ser darrere d'un teatre, doncs hem de tindre molt moviment, moltes coses, tot en el seu lloc perquè tothom ho pugui anar a localitzar, i bueno, això ha sigut una feina d'anar localitzant, no? Ara aquest necessita això has de tindre a la dreta, això a l'esquerra, això una cameta, això una altra, i aquí estem intentant que tot això quadri bé el dia que toca. Ha sigut una experiència brutal. M'ha agradat molt treballar amb tu, Mercè. Som un bon equip.
ens hem passat moltes hores repassant, canviant guions, buscant material, però trobo que no ens ho esperàvem. No, la veritat és que no. I el plantejament era fer com un projecte normal. Tens unes escenes que has de muntar-les, tens unes accions, uns moviments que passen i a veure quin espai, quina configuració dels elements i sobretot quins elements podíem utilitzar per recrear aquest espai. Sempre intentant pensar a veure com l'espectador podia veure aquest espai. Pensàvem molt de l'alçada dels elements, que no quedessin petits, la distància, la llunyania. En cap moment se'm va passar pel cap fer un plantejament pla de decorat pintat, sinó que ja des d'un bon inici, en aquest sentit, va venir bastant rodat amb el factor aquest dels elements del mòdul. I llavors aquests mòduls es bellugaven. I en aquest sentit ens va ser relativament fàcil. I llavors el que ens ha determinat ha estat els rellotges, la barberia, tots aquests elements que sí que són els que han intervingut els nens en petits tallers que hem anat fent, i els altres elements que han estat elements reals, com és el sofà, com és el silló del barber, com és tots aquests elements que són els que acaben de marcar el context de l'obra. El que m'agrada molt del Tramoia és un paper menys lluït, que segons qui no fas només el prota, però es veu la trampa. Vull dir que els que estan a l'altra banda de l'escenari, del taló, es creuen la història, però nosaltres veiem les trampetes que hi ha al darrere que fan possible que la història sigui versemblant. I llavors això és el que trobo més entusiasmant de l'experiència. En una obra de teatre no arribes a veure el que hi ha darrere i ni et penses la quantitat de moviments que es fan i les peces i el poc espai que hi ha. I la rapidesa amb la que s'ha de fer. I la de pressa que s'ha de fer perquè el que està a l'altre costat no es quedi allà esperant que torni a obrir les llums. Ha sigut força interessant. Esperem que el diumenge funcioni igual de bé. La teva llum resplandeix en la foscor i jo no sé pas la raó. A cops tan a prop, d'altres lluny com un vent, no sé quin nom dir-te, com puc definir-te. Resplandeix, oh llum petit, Lo he hecho porque mi hijo me lo ha pedido y porque me pareció una obra muy bonita y porque creo que cada ser humano tiene una momo dentro y la música lo que quiere hacer es despertar esto en cada ser humano, que la escuche, simplemente eso. Bé, el paper que jo he fet a la classe de música en voz dents ha estat ensenyar una cançó que forma part de l'obra i una petita escena d'una manifestació. Per mi és molt important tot el desenvolupament del nen a nivell emocional, cognitiu, motriu. Per tant, aquestes coses que formin part del dia a dia dels nens, per mi és molt important i crec que està molt bé. Jo bàsicament m'he cuidat d'agafar totes les músiques que m'ha passat el Xavi i la Sandra i posar-les en ordre i només ara anar-les tirant en el moment que em vagin dient que els que tinc marcats. Només és això, bàsicament, la feina de tècnic de so. Falta una miqueta, una pinzellada de color. El tipus de caracterització va marcat per l'obra mateixa. Els homes grisos han d'anar grisos, mortuoris. Les cassiopeies són tortugues, el qual hem buscat el dibuix de la tortuga de Nemo, de Finding Nemo.
I bueno, hem dibuixat els rasgos d'aquella tortuga amb la que era una dels nens. Les nines, doncs les nines, el Xavier volia veure alguna cosa que fos antinatural i creient els ulls i posant uns ulls pintats a les parpelles fas la cara de maniquí d'ell. Per mi ha sigut molt emocionant participar en aquest projecte, en el qual jo he participat en maquillatge i perruqueria, i he pogut veure l'evolució de tothom, el qual ha sigut magnífic i ha sigut diví, i el que al principi pensàvem que seria una cosa molt senzilla, ens hem tingut que anar adaptant de mica en mica, anar canviant els personatges a mesura que ha anat passant l'obra, i la veritat és que és un record que sempre el duré dins el meu cor. Sense aquest gimnàs no ho haguéssim pogut fer i l'escola no ha posat pegues. Hem pogut venir tots els dies que hem volgut, la mestra de música ha col·laborat preparant la cançó, es va fer el cartell també dintre de l'escola. Pel que fa a l'escola penso que està molt bé. Bé, aquesta és una iniciativa, Susi, dels pares molt positiva, perquè hi han intervingut tant nens com els pares i les mares, per tant aquí hi ha hagut un treball familiar. És una proposta també que ha requerit d'una coordinació, d'una organització i d'una responsabilitat per part de tots els que han estat implicats, perquè ha requerit de molta constància. Han estat treballant-hi 7 mesos. I a més no són professionals del teatre, excepte els directors, el Xavi i l'Amal i els altres s'han dedicat a la seva feina habitual. Ha estat sense ànim de lucre, per tant tots els guanys han anat a parar a una acció solidària al Banc dels Aliments. I finalment l'obra de teatre en si ha estat una obra genial, una posada en escena espectacular que felicitem a tots els que hi han col·laborat. Les coses han anat com fluint, a veure, amb esforç i amb moltes hores de dedicació i tal, però no sé, vull dir que penso que tot ha anat encaixant. L'obra, el projecte en si... No podríem anar una miqueta més de pressa? Quan més a poc, més de pressa. Quan més a poc, més de pressa. Quan més a poc, més de pressa. El tema més per als adults, potser, que és que això també està molt mostrat pels poetes, en què passem per la nostra vida a vegades períodes en què estem morts. Tu ets la mort? Si els homes sabessin què és la mort, ja no li tindrien por. I si no li tinguessin por, ningú podria robar-li el temps de vida. T'agradaria veure d'on ve el temps? Sí. Vine, acompanya. Aquest robatori del temps personal, aquest canvi de temps per objectes, jo penso, amb la nostra societat de consum, jo crec que és interessant, no? També el Michael Ende també coneixia el món financer i abans de morir havia anunciat coses, vull dir, aquests homes grisos no deixen de ser aquests elements financers que treuen i esfumen el nostre diner, no? L'obra, diguem que són el temps personal simbolitzat pels pètals, no? Però en realitat també poden ser els banquers que ens treuen, diguem, les coses bàsiques i ens llencen, diguem, una misèria també espiritual, no? Què significa per a nosaltres la ridiculesa d'una vida humana?
sigut un èxit. És a dir, parteixo que tot això ja ha sigut un èxit. Per mi, tot el procés, com normalment passa, sempre, a mi és el que més m'agrada de tot. Després, quan fas la representació, evidentment, ho has de fer bé i sempre hi ha el neguit que ho fas davant d'un públic, però en si, el bonic, per mi sempre és el procés. I aquest ha sigut un procés especial, per mi ha sigut una experiència interessant i no sé, i única, realment, no? Jo això no ho havia fet mai. Hi ha un gran misteri que forma part de les coses de cada dia. Tota la gent hi participa, tothom el coneix, però és una minoria la que s'atura a pensar. La majoria de la gent el tenen per una cosa ben normal i no s'estranyen gens. Aquest misteri és el temps. Hi ha calendaris i rellotges per mesurar-lo, però això no significa res, ja que tothom sap que una hora pot semblar una eternitat a qualsevol i al mateix temps pot transcórrer com si fos un instant. Tot depèn del que ens passi durant aquesta hora, perquè el temps és vida i la vida és dins del cor.